Continua 7 dies el programa El Nou TV que els acompanya cada divendres al vespre, que ja saben que també ens poden seguir per la ràdio, per això mitja hora més tard. Bé, entrem ara ja a la darrera part del programa i ara parlarem de morosos, parlarem de com cobrar els diners que deuen els que no volen pagar. Pere Brackfield s'ha especialitzat en la morositat i la recuperació d'impagaments. Ha fet més de 1.000 conferències i ha escrit 26 llibres sobre aquest tema i el darrer porta per títol Guia pràctica per al recobro de deudas, on s'hi poden trobar les eines i tècniques adequades per fer una bona gestió de recobrament dels deutes. Pere Brackfield, molt bona nit. Molt bona nit. I benvingut als 7 dies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, una bona mesura per evitar la morositat comença per fer bé la venda? Sí, a veure, quan ja tenim un impagat, mala peça al taler. I sobretot aquí a l'estat espanyol, on és molt difícil per la via judicial obligar el morós que pagui. Aleshores, no només cal els processos curatius o pal·liatius, sinó els preventius, la profilaxis, com es diu en medicina. Aquí hi ha uns procediments que s'han d'aplicar, o sigui, abans de donar un crèdit comercial a un client, simplement demanant un informe comercial, un informe financer d'aquest client, ja podem descartar els que són morosos, barruts, insolvents. Ens estalviarem molts disgustos si fem això. Després també val la pena fer un bon contracte amb el client, assessorats per despatxos d'advocats, per tenir ja un marc legal que ens pugui protegir. També és molt important documentar cada operació. A part, el contracte és un marc general, però cada una de les operacions, tan senzill com que si hi ha una comanda, no admetre només la comanda verbal, sinó confirmar-la per escrit, després documentar l'entrega del material o del servei, això es pot fer amb un albarán, es pot fer amb una carta de porta que fan els transportistes, o un part de servei, i després, evidentment, facturar correctament, enviar la factura de seguida al client, fer un seguiment, és a dir, tota una sèrie de procediments que ens poden estalviar, que són la vacuna contra els impagats. El problema no és que de vegades el venedor, el comercial, no pren prou precaucions per garantir el cobrament. És a dir, que les ganes de vendre poden més que no pas assegurar el cobrament? Sí, la veritat, les presses per vendre són sempre dolentes. És a dir, no és allò que vingui el comercial amb una comanda sota el braç i ja digui, escolta, que aquesta comanda ha de sortir ja, perquè si no el client s'ho pot repensar, pot buscar un altre proveïdor. O sigui, les presses sempre són dolentes. O sigui, abans de donar una línia de crèdit comercial, sempre s'ha de demanar aquests informes, s'ha de prendre aquestes precaucions que són mínimes. Evidentment, quanta més pressió hi ha per facturar, anirem baixant el llistó i començarem a vendre clients que ja no són tan solvents, que ja no són bons pagadors, i tot això, evidentment, generarà morositat. Per cobrar morosos cal seguir uns passos determinats, com explica vostè en el seu llibre? Sí, a veure, tot això és un procediment, és una sistemàtica que s'han de seguir una sèrie de fases. La primera és averiguar per què el client no ha pagat la factura, una cosa que sembla molt òbvia i molt de sentit comú, però s'ha d'averiguar. No és el mateix que el client s'hagi despistat i s'hagi oblidat de fer una transferència, que sigui un client barrut que el que intentarà és no pagar mai. O sigui, primer averiguar el motiu. El motiu també pot ser culpa nostra, com a proveïdors, que no hem entregat el producte en condicions o la factura no està ben feta o fins i tot que no li ha arribat la factura. Tot això s'ha de fer la comprovació i veure qui té la culpa. Si té la culpa el client, que no pot o no vol pagar, o té la culpa el proveïdor. Una vegada descartat la culpa del proveïdor i que realment és el client que no pot o no vol pagar, doncs aquí és on s'ha de demanar, aquí sí que és imprescindible demanar un informe investigat. Moltes vegades hem de recórrer a investigadors privats o detectius privats que faran un informe per veure com està aquesta empresa o, si és un autònom, com està aquest autònom, perquè si està molt fumut, potser la millor solució és intentar recuperar el material o intentar fer una quita del 50% perquè abans que tanquin recuperar el que sigui. Després, evidentment, una vegada que ens hem posat en contacte amb el client i ens ha donat una explicació raonable, un problema de liquiditat, de tresoreria, aleshores el que s'ha de fer és pactar
unes maneres de pagar, una forma de pagar, un acord de pagaments, i sempre documentar-lo. Això és molt important a través d'un reconeixement de deute, i és bo, si el client ha de pagar en diversos terminis, que faci un pagaré amb el venciment de cada termini. Amb totes aquestes precaucions ja tindrem un acord de pagament blindat pel creditor. Quantes més explicacions grandiloquents dona el morós, més difícil serà cobrar? Sí, això és una cita meva, un aforisme meu, que és típic, no? Quan més diu el client no pateixis, no s'amoïni, que jo li pagaré segur, malament. O sigui, els bons pagadors, el que diu, miri, jo ara no li puc pagar tota la factura, però tingui, aquí té la meitat, o té una tercera part, i li faré 2 pagarés pel primer i l'últim dia del mes, i ja queda solucionat. Pel que dona moltes explicacions, en fi, sembla que vulguin mascarar la situació, no? Això és el que nosaltres diem frases fum, o cortines de fum, que volen d'alguna manera distreure el creditor i endarrerir l'acord i sobretot endarrerir tot el procés. Moltes vegades dona la culpa al banc, que si el banc ja ha fet la transferència però s'han equivocat, etc. Sí, és molt estrany, avui en dia, amb tota la tecnologia que hi ha dels mitjans de pagament, és molt estrany que hi hagi errors bancaris. L'error humà està pràcticament descartat i els errors de mecanització és que és molt estrany que passin. Sí que pot passar, però és tant per cent tan petit que realment és ínfim. Al principi vostè parlava d'aquí l'estat espanyol. Tenim una morositat superior a la mitjana europea? Sí, el que passa és que, clar, primer hauríem de definir la paraula morositat perquè té diverses accepcions, no? O sigui, morositat, que és, segons les directives de la Unió Europea, és un endarreriment en el compliment d'una obligació de pagament una vegada que ha arribat el venciment. Si el client s'endarrereix, ja està en una situació de morositat i el proveïdor té dret de demanar uns interessos de demora que estan fixats per una directiva europea i que ara per ara estan en el 8% anual. També el creditor té dret a reclamar 40 euros com a indemnització de despeses de cobrament per cada factura endarrerida, encara que sigui només 48 hores. Tot això es considera morositat, però després hi ha una altra morositat, que ja no és tant morositat sinó incobrable, que és quan el client definitivament no paga. Clar, la primera morositat té un cost financer pel proveïdor que està finançant un actiu corrent més temps del que calia, i els segons, el que produeix, evidentment, és una pèrdua a la compte d'explotació, a la compte de resultats de l'empresa. I quan s'ha d'anar al jutjat, hi ha els dos sistemes, no? El declaratiu i l'executiu. Sí. I el declaratiu, en fi, va per llarg. A veure, clar, nosaltres tenim dos grans grups de processos, els declaratius, que cal una sentència judicial per després, si el deutor no la vol acatar, anar a la fase d'execució d'aquesta sentència, que és la via dels embargaments, d'execucions, etc. I després hi ha els procediments especials, que són el que diuen el procedimiento monitorio, i el procediment canviari. El problema, el monitori pot servir per tots els casos i no hi ha límit ara actualment de quantitat, o sigui, es podria reclamar 1 milió d'euros o 2 milions d'euros, no hi ha cap límit, però el canviari té un problema, necessites un títol canviari, o sigui, un xec, un pagaré o una lletra de canvi. Normalment són xecs i pagarés, però la lletra de canvi està pràcticament extingida. Els professionals de les empreses estan prou preparats en general aquí a Catalunya per fer front a la gestió dels impagats? Jo diria que la majoria no ho estan pas. En primer lloc perquè l'assignatura de la que jo soc professor, que és Credit Management, només es dona en molt poques escoles. Ara, per exemple, a l'Institut d'Estudis Financers, a l'IEF, farem un curs de Credit Management, de gestió integral del crèdit de clients, però, a part d'algunes formacions puntuals, no és una assignatura que es dona a cap carrera d'administració d'empreses o de dret. És a dir, que la gent ja no surt preparada a les universitats, encara que tinguin un grau universitari, això no s'estudia. En algunes escoles es fa com a assignatura, com a la EAE Business School des de fa molts anys, però en general no es fa una formació. Per tant, la gent o han de ser autodidactes o han d'anar a seminaris o cursos puntuals per adquirir aquesta formació.
Hem parlat de la morositat o dels impagats pel que fa a les empreses del món privat, però a les administracions públiques els costa de pagar. És a dir, van amb cert retard. Sí, la veritat, si llegim el que diu la llei, que és el text refundit de la Ley de Contratos del Sector Público, no? Que és la norma per totes les administracions, des dels entes locals fins a les comunitats autònomes i a l'Estat, diu que, l'article 216, diu que l'administració hauria de pagar els 30 dies d'haver donat aprovació de la certificació d'obra o dels documents que acrediten la realització per part del proveïdor, del contractista, de l'obra, del servei o l'entrega del producte. Clar, aquí el problema que hi ha, que finalment no són 30 dies, sinó que són més, però també hi ha el temps que triga l'administració pública en donar conformitat a aquest certificat d'obra o a aquesta compra que ha fet l'administració pública. Clar, aquest temps es pot allargar molt més dels 30 dies. De fet, estem en un país en què la gent paga tard, en general. Sí, jo crec que forma part dels hàbits, no? De l'essència del caràcter llatí, mediterrani. No? Això és difícil de canviar-lo. No? A veure, si fem una comparativa amb la resta d'Europa, es veu clarament que hi ha no una Europa de 2 velocitats, com estan dient ara, sinó una Europa de 3 velocitats a l'hora de pagar. O sigui, als països escandinaus, el normal és pagar 20 dies. I si agafem el termini mitjà de pagament, per exemple, de Suècia, de Dinamarca, de Finlàndia, de Noruega, estaríem en uns 30 dies de mitjana. Si anem a la part central d'Europa, estarem uns 40-50 dies. I si anem a la part del sud, ja aniríem als 3 mesos, 90 dies, és totalment normal. Totalment normal, però no és legal. Perquè la llei diu una altra cosa, no? Aquest és el problema, no? Que tenim una reforma de la llei 3/2004 de 29 de desembre, que és de lluita contra la morositat d'operacions comercials, que diu taxativament, imperativament, que el termini màxim de pagament són 60 dies naturals des de l'entrega del material o prestació del servei. Clar, si tenim a l'estat espanyol una mitjana de 80 i pico dies, doncs aquí hi ha una cosa que no funciona. Per exemple, a França, que no hi ha tanta diferència entre el sud de França i el nord de Catalunya, fins i tot podríem parlar de Catalunya Nord, que és en territori de l'estat francès, no hi ha tantes diferències. A França el termini mitjà de pagament són 50 dies. O sigui, allà es va fer una sèrie de reformes de la llei francesa per obligar les empreses a pagar a 60 dies. Però allà sí que hi ha sancions si no s'està pagant a 60 dies. Unes sancions que poden arribar fins i tot a €1.000.000. Tornant a l'administració pública, el FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmica que va impulsar el Ministeri d'Hisenda, ha arreglat una mica les coses, en el sentit que la Generalitat, per exemple, ha pogut pagar més de pressa del que ho feia? Sí, la veritat, si analitzem estadístiques, abans del FLA, el termini mitjà de pagament de totes les administracions públiques de tot l'Estat era d'uns 100 i pico dies, 140, 150, i ara està al voltant dels 70 dies. És a dir, que realment ha millorat moltíssim, però, evidentment, no s'ha solucionat el tema encara. Són útils les tècniques com el cobrador del FRAC? A veure, clar, tenim aquí una situació atípica a l'estat espanyol, que tanta afició hi ha de l'administració pública, de regular-lo absolutament tot, està tot perfectament regulat i reglamentat. L'activitat de recobrament extrajudicial de deutes no està regulat, és totalment atípic. No crec que hi hagi cap altre país del món civilitzat que no estigui regulat aquesta activitat. Aleshores, clar, aquesta manca de regulació permet algunes pràctiques que fora de l'estat espanyol estarien totalment prohibides. Fins i tot, si agafem la nova versió del Código Penal, amb una reforma de la Llei Orgànica 1/2015, que va introduir un nou article, que és l'article 172 ter, que és el delicte d'assetjament o d'acoso, com diu l'article. Aleshores, clar, amb aquest article sobre la taula s'ha d'anar molt en compte amb el que es fa per cobrar, perquè podries incórrer amb aquest il·lícit penal. Clar, perquè es pot fer legalment, però diguem que hi ha determinades pràctiques per cobrar morosos que s'extralimiten, no? Exactament, o sigui, això també està assentat per la doctrina legal del Tribunal Suprem,
que és el que ha d'interpretar i aplicar la norma jurídica. Hi ha hagut diverses sentències en el sentit de que sí que és desitjable que hi hagi empreses privades que es dediquin a reclamar deutes i a cobrar factures, però dintre dels límits de la Constitució, és a dir, de la llei, de la Constitució, del Codi Penal, de la llei orgànica de protecció de dades i fins i tot una llei que vostès com a periodistes coneixen molt bé, que és la llei orgànica de defensa de l'honor, que també s'ha de respectar tot això. Hi ha prou cultura financera a Catalunya? Depèn de l'empresa. Sí, hi ha empreses, sobretot les empreses molt grans, que sí, que hi ha una cultura financera, però el que és la petita i mitjana empresa, el que és la microempresa, el que és l'autònom, realment falta molta cultura financera. Jo parlo per lo meu, la meva especialitat, que és el credit management, que és la gestió integral del crèdit i cobrament de clients. La veritat és que falta molt coneixement i la veritat, moltes empreses tampoc són conscients que la inversió més important que estan fent no és en maquinària ni és en estocs, sinó que és justament en comptes per cobrar, sobretot les empreses de serveis, empreses comercials. Si agafem tota la part de l'actiu del seu balanç, podrem comprovar que un 50, un 60, fins i tot empreses de serveis, un 90% de tot el valor del balanç està en comptes per cobrar. Una consultoria de crèdit pot augmentar el cash flow? Pot ser rendible per les empreses? Sí, em sap greu dir-lo perquè és la meva activitat, una de les meves activitats, però evidentment amb procediments molt senzills, implantant unes polítiques de crèdit, una sèrie de procediments de gestió de cobrament dins de l'empresa, es pot reduir el termini mitjà de cobrament i això el que produirà és una entrada de fluxos de tresoreria més gran, més important, i la veritat són coses que són molt agraïdes. O sigui, jo sempre dic que la meva feina és molt agraïda perquè de seguida es poden veure resultats a l'empresa. S'estalvien costos financers d'una banda, no? Sí. I d'altra banda es pot assegurar el cobrament, és a dir, són mesures que permeten garantir el cobrament. Exactament. Clar, nosaltres, si agafem el balanç d'una empresa, es diu balanç justament perquè ve del francès de balance, ha d'estar equilibrat. Clar, si jo vaig posant coses a la part esquerra, que és l'actiu, en l'actiu corrent, abans era l'actiu circulant, era l'actiu corrent, necessitaria una contrapartida en el passiu. Clar, aquesta contrapartida podria ser recursos propis, cosa que és difícil que els propietaris posin més diners, o pot venir dels bancs, és a dir, m'haig d'endeutar més amb els bancs, per tant, la meva estructura financera es degrada i, a més, tindré més costos financers. Aleshores, al contrari, si jo vaig traient pes de l'actiu corrent, del que són comptes per cobrar, podré també treure pes de l'endeutament que tinc amb entitats bancàries a curt termini, per tant, m'estalviaré costos financers i la meva empresa serà més rendible. Doncs molt bé, Pere Brachfield, morosòleg, moltes gràcies per haver vingut aquí al programa. Moltes gràcies a vostès. Gràcies. Bona nit. Bé, nosaltres arribem al final del programa d'avui, que com han pogut veure hem comptat amb la presència de la consellera Dolors Bassa, la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies. Amb ella hem parlat del treball i dels ajuts socials. També ha vingut aquí als 7 dies José Manuel Soria, biòleg, que ha estat a la Vera fa molt pocs dies amb Ferran Latorre, que estan fent una recerca mèdica sobre la falta d'oxigen i les conseqüències que en poden treure en relació a aquells malalts que tenen problemes respiratoris. També ha vingut al programa Maria Favà, que és periodista. Ella ha escrit la història del diari Avui durant 30 anys. I, finalment, com acaben de veure, ens ha acompanyat Pere Brachfield, que és morosòleg. Hem parlat concretament d'això, del cobrament de morosos. Això és tot per aquesta setmana. Nosaltres d'aquí 7 dies hi tornarem. Que tinguin molt bona setmana i bona nit.